Die cagarneres, esta Pepa Gordanota avui va fer unes albarxines xines agridolces. Albarxina xina també porta jengibre, all, porta també sucre, maicena, salsa de ostres, salsa de soja i també porta vinagre negre. Tot això, si voleu aconseguir-ho, en Hiperàsia, en València, a costat de la Renfe ho venen. I també portarà, clar, un poquet d'oli. Doncs mireu, comencem a fer-les, agarrem les albarxines i tallem la punteta esta, que no val. Després la tallem altra volta per així, com vegal, i les deixem així, i altra volta per la meitat, i altra volta per la meitat. Mira, acabo de fer-les totes, i continuarem. Pues ara, sobretot, passar oli bo i no recanejar en l'oli, sin recanejar gens. Mireu, que tinguem prou. En Xina en veritat gasten oli de girasol, però tinguent este oli tan bo que tinguem així, no hi ha que recanejar, que estiguen bé d'oliet. Le fiquem al forn, mitja horeta a 200 graus. Pues ara el que anem a fer ara és a fer la salseta. Porta soja, i porta 4 culleradetes d'estes, 4 soperes. 1, 2, 3 i 4 de soja. El vinagre negre, pues d'això en porta 3. 1, 2 i 3. Salsa de ostres, d'això en porta 1 i mitja. Sí, és densa. 1 i mitja de sucre, 1 de maicena. I ja està. Això me deixem bé tot menjat. Anem a esperar que se facin mitja horeta les albarxines i continuarem. Han estat 20 minuts en el forn. Mireu com han quedat. Hem jugat així un poquet d'oli i anem a picar l'all i el jengibre. Mira, mireu. A mi aquesta és la millor manera de fer-ho. I comencem a menjar-ho poquet, a poquet de foc, perquè no se creme. I una volta ja això, ja ho tinguem així, que ja ha agarrat el sabor del jengibre i de l'all, pues anem a ficar les albarxines. Remenegem un poquet i ara pues la mescla que hem fet abans, menegem i ara ja fiquem així dins. Pues ara espereu 5 minuts que la maicena faci que s'espessi una migoteta i veureu com han eixit. Pues res, mireu, este és el resultat que ha eixit. No oblideu subscriure-vos al canal perquè ajudeu molt perquè torni a pujar contingut, donar-li a like i donar-li a la campaneta perquè isquen les vostres notificacions. Ja se veuen supermelosetes. Anem a provar, a veure com estan. Se nota molt la salsa, la soja, la salsa d'ossos també se nota molt, li dona molta suavitat i molt meloses, Un poquet agridolces, estan un poquet, quan apenes, però estan molt bons. He posat de trosset, mireu, la melositat que tenen. S'han desfet, és que se desfan, Mireu. He posat de trosset, Això per mi, en un poquet d'arròs basmàtic o un arròs vaporitzat, fer-lo a vapor en companyia d'això, ja tinc algun dinar de categoria, o ja està inclús, o un aperitiu o el que vulgueu. Fàcil de fer i res. Sou pesaet, però us vas a tornar a dir, perquè no pare de pujar vídeos, si no me pugen de subscriptors, que se us subscrigueu, per favor. Adeu.